Ens apropem a la celebració de la Pasqua. La Quaresma ha anat avançant, com també la vida, encara que aquesta ho fa segons unes lleis físiques davant les quals podem fer molt poc. La Quaresma, però, forma part de la nostra vida com a cristians. És vida cristiana, és creixement. Avançar per nosaltres significa créixer. Com deien els antics pares de l'Església, la vida cristiana és remar contra corrent. Si no remes, retrocedeixes. La Quaresma és també remar contra corrent. Potser un dels perills dels cristians actualment és el del desànim. Desànim vol dir sense ànima, equival a pessimisme, abatiment, apatia. Desànim vol dir deixar de remar. Enmig de tantes desgràcies, de tanta confusió, de tant pecat que ens envolta, acabem pensant que no hi ha res a fer i, per tant, que tant se val, perquè què puc fer-hi jo? Aquest és un perill, una temptació que podem tenir tots. Però resulta que sí que podem fer-hi. Podem i hem de seguir remant, encara que sigui contracorrent. Així s'enforteix la nostra capacitat de resistir el mal, les contrarietats. La Quaresma és camí cap a la Pasqua, i si Déu vol, hi arribarem. Però com hi arribarem? Vivint en un món contracorrent, el qui deixa de remar va enrere, se l'emporta la corrent. Si caminem, si remem contracorrent, és perquè hem estat cridats a participar de la Pasqua de Jesús. La Quaresma és camí, preparació, entrenament. Remar significa oració, almoina, dejuni, com Jesús diu a l'Evangeli. Pregària és obrir el cor a Déu, deixar que ell ens parli, contemplar-lo, especialment en la paraula de Déu. Almoina és obrir el cor al germà, sobretot el qui més ho necessita, a tots. Dejuni vol dir negar-nos a nosaltres mateixos, tantes coses de les que hauríem de dejunar. Permeteu-me dir-ne algunes: la televisió, l'internet, les xarxes socials. Ens disposem a viure la setmana més santa de l'any, acompanyant Jesús en cada moment, des de la seva entrada a Jerusalem, l'últim sopar amb els seus deixebles, la seva passió i la seva mort, per arribar a ressuscitar també amb ell. Jesús, el Senyor, ens convida a pujar amb ell a Jerusalem per participar amb ell de la seva Pasqua. És una invitació d'amistat, com tot el que ell ens ofereix. Només ens demana que anem amb ell, agafats a ell, i a canvi ens ho dona tot. Que el Senyor us beneeixi en aquesta Setmana Santa.